Deixant de banda els guàrdies, els dimonis voltor no eren l'única amenaça extra. Unes criatures insectoides de més de 2 metres també assetjaven l'assentament Drow. Eren aterridors i absolutament fastigosos, per no parlar de les aranyes. La xarxa de teranyines sota Belkindel era territori d'éssers molt repugnants. Aràcnids de la mida d'un cavall que serien capaços de devorar una persona sencera. Els horrors els envoltaven, i a l'hora d'eludir el perill, no tots van córrer la mateixa sort. L'Eldeth, la nana pèl-roja originària de Gauntelgrim, va caure a les teranyines. Les aranyes van acabar la feina. En Serith, el Drow que havia estat pres pels seus atacs de bogeria, va morir a mans de la guàrdia de la presó. En Rond, l'orc procedent de la superfície, va contenir els quàgots, però va acabar devorat pels dimonis insecte. I el príncep d'Erendil, el noble elf que havia estat transformat en quàgoth, va ser petrificat per Ilvara i llançat daltabaix del precipici, esmicolant-se a l'impactar contra terra. Així va ser com els nostres aventurers van perdre 4 dels seus companys. I ara, a dormir.